Això és una bicicleta de ciclocross, més o menys a nivell estructural ve a ser igual que una bicicleta de carretera, a nivell de geometries, però canviant algunes peces, doncs, per exemple el cablejat que el portem per dalt, per quan t'has de pujar la bicicleta a l'espatlla, que no toquis amb el cable. Després, bueno, la forquilla, portem una forquilla convencional, l'únic que els anclatges són per fre de cantilever. En comptes de portar l'anclatge tradicional de carretera, portem un anclatge per un tipus de fre que té més espai pel fang, perquè aquestes carreres es fan a l'hivern i sempre hi ha condicions de fang i de pluja. Llavors, tant a davant com a darrere, portem frens de cantilever, que és l'única cosa així una mica especial respecte a una bicicleta de carretera. I després també pots portar unes manetes aquí horitzontals amb el manillar per quan fas alguna zona tècnica de terra, que et puguis agafar del mig i tinguis més control. Però a part d'això, poders de serrallo són una mica més curts, però les rodes són iguals, només canvia la coberta, però el que és el diàmetre és de 700 i és tot igual. I tan sols la coberta, que portem cobertes amb una mica de taco per poder fer per terra i prou.